El mar és immens i encara sobra espai als teus ulls per dibuixar barquetes amb xarxes que atrapen la llum. Allò primer que fa el sol, només es lleva de matí, és mirar pels finestrons de la teua cambra. Però avança de puntelletes, passeta a passeta, sense fer cap soroll. Té por de topar amb els teus ulls i que els seus ulls s'enlluernen. I quan arriba la nit, el mar fa recompte dels teus somriures. I és per això que de bon matí les barquetes hicen les veles i estenen les xarxes.